Sí, per allà encara venen més. Bueno, jo ja he agafat uns quants. Aquí és qüestió d'uns minuts, perquè si faig molt llarg, el problema és que després per penjar-ho costa molt. Costa molt de temps. Sí, esperem una mica. Sí, perquè ara em van molt enrere, eh? Els paparazzi estan aquí, eh? Agafarem grupets. Dels nostres no en veig cap encara. Del restaurant de Sant Pere del Bosc. Carmen, sí, aigüeta. Jo més que res he sigut per tu, heu vingut tard i clar, no sortiu. Aneu poc a poc, poc a poc. Ja hi anem de poc a poc. I ja m'ho han dit, ui, aquells d'Arbúcies, cada bar que troben s'aturen. Teniu mala fama, teniu mala fama. Bueno, tires o no tires? Ja està tirat. Que diu que us pareu a tots els bars que trobeu. Coi, us tenen que conèixer sempre. Puixes amb mi? Sí, sí. Gràcies.
Passi-ho bé. Passi-ho bé, senyor. Feu una gracieta, feu una gracieta. Massa sol i massa calor, eh? Potser massa sol i massa calor, perquè ara
No se sap. No, no se sap. No se sap. Sí, és aquesta senyora que té un Sant Hilari. Sant Hilari. Bueno. Què hi he d'explicar, un xiste? Bé, l'últim que em van enviar es veu una fotografia que hi ha una mort de l'últim. Ho veu com baixa, no? No se'ls hi veuen els ulls. I una escrita sota que posa: ara em demanen una fotografia, no sé per què la volen. Les coses que hi ha de cada poble, que sempre són interessants, veurem com que tenen de sobre, per això ens piden tantes vegades. El que és important no és en si el que és la caminada. Se'n diu caminada, no sé per què se'n diu caminada, perquè el que és maco és veure'ns tots junts, que ens trobem, que ens trobem els uns, la gent d'un poble i de l'altre, i que ens anem trobant i ens anem saludant, i ens anem veient quina cara fotem cada vegada més vells. Però això és una altra història. I és senzill, en el moment que se'n diu, on és la caminada del mes que ve? Ara!